Hola, benvinguts al racó poètic de la gata lletra ferida. Avui vos llegiré un poema de Josep Carner, La poma escollida, extret del poemari Els fruits saborosos, model de la poètica noucentista. Les composicions estan ordenades segons l'etapa vital a què pertanyen, la infantesa, la maduresa i la bellesa. I en cada poema Carner fixa uns determinats valors com la previsió, el domini de la natura, el seny, la serenor, el control de les situacions, la família, el plaer que hi ha en les petites coses i, en general, l'ideari noucentista. Aquest poema pertany a l'etapa vital de la bellesa i, quan el vaig llegir per primera vegada, la imatge que em va vindre al cap va ser la dels meus avis. Quan era xicoteta els observava amb curiositat i em costava entendre les mirades que es creuaven amb tanta tendresa i complicitat. I la veritat és que el que més em cridava l'atenció era que no eren joves. Per això encara admirava més aquelles mostres d'afecte que sols ells comprenien. La poma escollida. Alidé s'ha fet vella i l'amont és vellet. I més menuts i blancs s'estan sempre a la vora. Ara que són al llit, els besa el soleillet. Plora Alidé. L'amont vol consolar-la i plora. Oh, petita Alidé, com és que plores tant? Oh, l'amont, perquè em sé tan vella i tan corbada, i sempre sec, i em vejo les nores treballant, i quan els nets em venen em troben tan gelada. I no et sabria peixer com en el temps florit, ni fondre't l'enyorança dels dies que s'escolen. I tu vols que t'abrigui i els braços em tremolen i em parles d'unes coses on m'ha caigut oblit. L'amont fa un gran sospir i li diu: oh, ma vida, mos peus són balbs i sento que se me'n va la llum i et tinc a vora meu com la poma escollida que es torna groga i vella i encara fa perfum. Al nostre vol ningú no és dolç amb la bellesa. El fred ens fa temença, la negra nit horror. Criden els fills, les nores ens parlem amb aspresa. Què hi fa d'anar caient si ens ne duem l'amor? La poma escollida de Josep Carner.